Els veïns de la part alta del Carmel denuncien les avaries constants que pateixen les escales mecàniques i els ascensors de la zona. En aquests moments es troben avariats l'ascensor inclinat del carrer de l'Alguer des del dia 10 de juny, així com l'ascensor del carrer de la Manxa, que s'espatlla dia sí, dia no. A més, hi ha un parell de trams d'escales mecàniques també sense funcionar. Un al carrer de l'Alguer es troba en reparació i no es preveu que torni a funcionar fins al 7 de juliol, i l'altre al carrer de la Murtra. Tant aquestes escales com els ascensors són molt utilitzats pel veïnat, ja que comuniquen amb la biblioteca i el cap del Carmel. Hay vecinos que se encuentran que el ascensor no va o no van las escaleras, vienen del mercado, es un problema, porque si vienen por la parte de arriba, entre la rampa y la parte de escaleras que tienen que bajar con el carro, para ellos es difícil. Aquí hay muchas personas mayores y se quedan incomunicadas completamente de aquí del barrio.